El fet és que hi ha algunes infeccions de transmissió sexual que en moltes ocasions no donen sintomatologia i que, per tant, hem de fer una recerca activa en les consultes de les visites preventives. La clamídia trachomatis és una d'elles, que pràcticament no dona clínica i que alhora és responsable, la principal responsable de la malaltia pèlvica inflamatòria, que pot donar una clínica aguda o passar completament desapercebuda i donar a la llarga, per exemple, problemes d'esterilitat femenina. Segons el consens de guies de pràctica clínica amb ITS, es consideren persones de risc encara que no presentin sintomatologia quan al fer-los l'anamnesis, al fer-los l'entrevista, els preguntem si han tingut parelles amb comportaments de risc, o bé una nova parella en els dos últims mesos, o bé més d'una parella en l'últim any. Si qualsevol d'aquestes tres respostes és positiva, és quan nosaltres aquest any 2016 sistemàticament hem fet una PCR buscant una clamídia i un o bé el gonococ. I realment el resultat ha sigut molt interessant. Està clar que tenim que observar i tenim que preguntar. Ara us comentem els resultats, que són realment molt interessants. Aquesta transparència reflexa molt bé això que us dèiem de les preguntes amb dones asimptomàtiques. Aquest any, 2016, hem diagnosticat 92 clamídies, de les quals l'interessant és el per què les vam demanar. I el per què les vam demanar van ser 30 perquè van venir perquè tenien algun tipus de molèstia, que no vol dir molèstia relacionada amb la clamídia, ja que la clamídia pràcticament no en dona, però bé, tenien algun problema, des de picors, malestar. Però l'interessant és que 45 d'elles, 45 d'aquestes 92, van venir senzillament per una visita preventiva i al fer-li una d'aquelles preguntes que us hem comentat vam trobar una clamídia. I 17 més d'elles van manifestar, quan fèiem l'entrevista, alguna preocupació en relació a la parella, estaven preocupades, després de les nostres explicacions, amb una possible infecció de transmissió sexual. Amb la qual, com podeu veure, 62 sobre 92 persones s'han diagnosticat de clamídies gràcies a aquest petit interrogatori. Vol dir que la clamídia, si és un problema de salut pública per tot el que pot comportar, però hem d'anar-la a buscar, perquè si no, i esperem tenir la sintomatologia, segurament se'ns escaparia.